Tots ho sabem. Tenim un compromís i una urgència en entendre les conseqüències, les exigències que el canvi climàtic ens planteja, i aquesta obligació ens afegeix encara més obligació a l'àrea metropolitana. I de manera que estem un cop més posant en peu aquest programa aquest any amb aquesta prioritat, amb aquesta atenció a les qüestions dels drets mediambientals i a l'emergència climàtica en si mateix. Hem de prendre consciència. De manera que som-hi. L'àrea metropolitana compleix amb la seva obligació i acompanya els ajuntaments en el més positiu sentit per atendre aquest compromís i aquesta exigència que de fet és mundial, europea i també tot Catalunya, de tots nosaltres. L'emergència climàtica és real i correspon als pobles i ciutats, als estats i governs del món activar ja mesures concretes, però també a tots i cadascun de nosaltres. Des de Begues i davant l'emergència climàtica, vetllem per la conservació dels nostres espais protegits, defensant-los davant de qualsevol projecte que pugui posar en risc la seva qualitat ambiental i paisatgística. Hem de fomentar un canvi del sistema econòmic per tal de prioritzar la vida al nostre planeta Terra i la nostra biodiversitat. A Corbera estem treballant la recollida de residus porta a porta i aquest any ho portarem a terme. Això farà que s'incrementi el reciclatge i com a pas previ per reduir els nostres residus. A nivell internacional penso que són els organismes, les institucions, les que han de decidir quin és el camí. Des dels ajuntaments hem de ser la punta de llança d'aquesta transformació. La transició ha de ser radical i clara cap a un altre model de vida. Crec que el compromís a nivell internacional per combatre el canvi climàtic arriba tard i és tímid. I em temo que no tots els països hi estan implicats amb el mateix grau de compromís ni en proporció al seu nivell de responsabilitat. Per això, des de l'Ajuntament de Montcada i Reixac estem executant accions en plans i programes com el Pacte d'Alcaldesses pel Clima i l'Energia, el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals o en la xarxa ciclable, només per esmentar uns exemples. A Montgat hem aconseguit implementar diferents accions com agent cívic mediambiental, bonificacions per vehicles ecològics i instal·lacions de plaques fotovoltaiques i també una licitació de recollida de residus que s'ajusta als objectius de la Unió Europea. A Sant Adrià participem de tots els plans mediambientals de l'àrea metropolitana, entre ells el pla de mitigació del canvi climàtic, també les zones de baixes emissions, la campanya de residu zero. A nivell local hem passat en els últims anys de 228.000 metres quadrats de zona verda a quasi 500.000 metres quadrats. Des de Sant Climent de Llobregat potenciem l'explotació agrícola i forestal com a reordenació del territori. Potenciem els ajuts a les economies particulars perquè apostin per les energies renovables i creiem que el cultiu de la cirera ha de fer el que ens uneixi dins del sector de l'economia circular per protegir el nostre medi ambient. Volem optimitzar l'energia dels edificis municipals i residencials. Treballarem perquè en el futur els nous edificis de l'Ajuntament tinguin un consum d'energia quasi zero. Fomentarem els recorreguts en bici i a peu i establirem zones de pacificació del trànsit rodat com ja fem en el barri de Vilavella. A Santa Coloma de Cervelló vam declarar l'emergència climàtica a finals de l'any 2019 i mantenim el compromís ferm amb aquesta lluita. Un compromís que passa per reduir les emissions de CO2, millorar el sistema de gestió de residus, potenciar l'alimentació sostenible i de proximitat i fomentar el turisme responsable. A Torrelles tenim molt clar que la lluita contra el canvi climàtic ha de ser global. En els propers 2 anys, Torrelles de Llobregat invertirà en energies renovables més que en qualsevol altra partida. I això és lògic, ja que si no salvem el planeta, tota la resta d'inversions són secundàries.